mar, sol, lluna, runes, oliveres i mar. Cases, temples, sol i mar. Els mercats, els vaixells, la platja i el mar. Déus, herois, muses, vestals. La claror i el blau del cel i el blau del mar, sempre al mar. Grècia, la Grècia culta, la Grècia poeta, la Grècia alegre, la Grècia mitològica. Grècia va ser a Empúries, a casa nostra, i alguna cosa hi va deixar.